Mieres és el darrer poble de la Garrotxa que ha pres mesures per reduir la presència de colònies incontrolades de gats als carrers del municipi. Amb el suport del Consorci de Medi Ambient i Salut Pública de la Garrotxa i la protectora Terra Viva, han instal·lat un punt d'alimentació per aplicar el mètode CER, captura, esterilització i retorn. Nosaltres vam detectar aquesta problemàtica perquè a més generen problemes de convivència i vam fer una reunió oberta amb tots els veïns per parlar-ne. I a través d'aquí va sortir la idea de fer un grup de voluntaris per poder actuar i fer una colònia de gats controlada. És un model que vam iniciar-se a la Guer, però ja l'hem copiat a Santa Pau. En aquests moments estem treballant a Mieres, però també a Sant Feliu de Pallerols. Des d'un punt de vista tècnic creiem que avui per avui és el millor model per agrupar els gats en un lloc controlat, sempre amb la col·laboració dels voluntaris, per garantir l'aliment i per també garantir la presència de gats nous o bé la captura d'aquells gats existents de difícil captura quan estan dispersos pel nucli per garantir la seva posterior esterilització. La particularitat del punt de control de Mieres és aquesta caseta de fusta especialment dissenyada perquè no hi puguin entrar altres animals. En el dia a dia, la feina de les alimentadores és clau per tenir cura dels felins, però sobretot per identificar-los i elaborar un cens per poder-los esterilitzar. Te'ls mires, els controles, veus que els poses un nom imaginari per controlar quan són, quantes vegades venen, com quan els nens van al col·le, igual, passar llista. La implantació d'aquest projecte ha permès detectar una vintena de gats de carrer, que podrien ser més en pocs dies. L'esterilització de mascles i femelles servirà per controlar-ne la proliferació.